L'Hospital Josep Trueta de Girona és un centre de tercer nivell de tracte proper i familiar. Som un equip jove i dinàmic, on el protagonisme i l'autonomia de la llevadora ha anat en augment en aquests últims anys. Assistim uns 1.300 parts anuals. Som 3 llevadores per torn i aconseguim així un ràtio assistencial proper al one-to-one. Ahora mismo nos encontramos en sala de partos. Cada año entramos 4 residentes de matrona. En primer curso rotamos por unidad de neonatos, planta de maternidad, sala de partos y atención primaria. En segundo también pasamos por consultas externas de alto riesgo de obstetricia. Cuando estamos en sala de partos hacemos guardias de 12 horas, bien sea de día o de noche. Al ser un hospital universitario, el equipo es muy docente. A diferencia de otros hospitales, aquí tenemos la presencia de una matrona durante el turno de mañana que se encarga, entre otras cosas, de dar soporte a la lactancia materna y se encarga también de las altas de los partos eutóxicos. Aquí tenemos una, vamos a ver. La CIR gironès Pla de l'Estany té com a característica que Girona està centralitzat en el Güell i en els diferents municipis que pertanyen en els seus caps de referència. Un dels punts forts de fer la residència aquí a Girona és la manera autònoma que té de treballar la llevadora. Des d'aquí a la CIR fem els controls de gestació de baix risc i a més portem les consultes de ginecologia de manera autònoma. Ens veiem a Girona!